Tinc una sorpreseta. Per mi? Sí, tu la sorpreseta de la pel·li. Jo me l'estimo molt. Que m'has comprat un apartament? No, en el Muñécar. No. No, al Felip li hem preparat un petit vídeo dels teus millors moments. Oh, però millors. Pots veure? I tant. Sí. Vinga. Top. Fiqueu. És que veus com és molt difícil remenar quan la pel·li... Veus per què s'ha de fer molt d'arròs, Eli? Perquè com molt surt fora, com a mínim, que ens quedi un plat. Mira, amb la meitat de la meitat de la meitat de l'oli que has posat, i mira, és que és suficient. I amb el doble de la paella, era ideal. T'he portat, per que ho tastis, a la paella. Ai, que bonic, quin detall. Que això... Això és de casa teva, també? No. Fan nets? Sí. T'ha caigut el rosa cop al bigot. T'he posat al lado, te'l vas posar tu, va. Va, va. Vinga, vinga, Eli, que ara divertim. I ara el tastes amb el bigot, Eli, va. Saps que fas pelillo? No, sí, mira, només hi ha que dalt. Et deixo escollir, si vols, agafar d'aquí o agafar d'aquí. No. Mira, té molt oli, això. Em fa mal la panxa, no has de pensar-ho, Felip. Que hi ha molta quantitat. A més, les càmeres... Si em veiés la Magda Carles, diria, Elisenda, què estàs fent? Què? Et va reconèixer que ha quedat bé. Com, Felip? No, boníssim. Està bo, no? T'ha agradat? Què tal, Diosdet? Una mica l'olista. Mira, ja és... Ai, ai, ai. Bé, ara... Fem la volta, eh? Preparada, Eli? Una. Bona, i netes. Per tots vosaltres. Va por ustedes. Ai, ai. Oh, espera. Espera, Eli. Felip. No, no, un moment. Aquest ja li he donat la volta. Espera. No, espera, clar, que si no... Ah, que ho fas per etapes. Espera, clar, espera't. Si no, aquest... Un moment. Espera, amb una mà. Un moment. Mira! Oh, no. Un moment. Bueno, Felip. Has dit que el primer no sortia? El primer el llançarem. El primer el llançarem. Posa'l aquí, el primer. El primer on està la càmera. El primer no val. Tornem a començar. Hola, bon dia, Ginebtes. Com esteu? Aquesta és la secció del Ginebtes. Benvinguts a la cuina dels Ginebtes. Això és el que no heu de fer mai. Amb la batedora... No, deixa-ho, ho triguen una mica, em penso. Què va, si va ràpid. Ara, ui, això... Mira, ja està. Té turbo, eh? Sí, té turbo. Saps que té turbo? Turbo! Ara, ja. Ui, això... Però escolta... Ah! Perdó. Ai, com passa la conya? Ineptes, degut a que últimament no em recolzeu, i no em crec que no hi hagin ineptes pel carrer... És que n'hi ha, n'hi ha. Què he fet, Eli? Què has fet? He sortit al carrer. Per què? Perquè els ineptes ja no se m'escaparan. Perquè per la tele potser se m'escapen, però pel carrer no. Has anat a buscar ineptes? I llavors, sí, vaig anar a un centre comercial carregat amb, ja veuràs, amb una punyeta. I vaig dir, això vinga, mireu, mireu, ineptes, ja no us escapeu, mireu. Anem a buscar un inepte. Ai, no quieres hacer un huevo frito conmigo? Te voy un poquillo así. Ah, ¿no será que no sabes hacer un huevo frito? No. ¿Has hecho alguna vez un huevo frito o no? Sí. Ha salido mal, no pasa nada. Esto ya es así, pero la cocina está fría. Es verdad, esta es culpa mía. Le vamos a poner el de alta. ¿Sí? Venga. Así. A ver si me doy la mujer y luego me pilla para casa. Ya, venga. Muy bien. Venga.